Cafeïna, droga dura, droga fina, control, volúmetre de colors, pressions, nivells d'oli, benzina, èter, combustible irreducible, crema un salt diòxid dins un cel monòxid i no descanses, astre incombustible, Déu de l'univers, no me diguis que me deixes allí tirat i allí tirat, de vacances pallades, anar a fer feines a llevats i cinc, d'un sistema podrit, d'agències de viatges, de putes i fulanes, de llalles, de guarres, de moda llanes, som l'astronauta rimador, que rima i que se talla si fallen els motors. Som l'astronauta 90, i tens un paper mate i un rotllo de paper de bate. Un dia soleat, partim, estacions espacials, monitors, cronòmetres, compte enrere fins a 9, qui marca sa marca, qui dona el sus, i partim com un coet, camins que s'atatgen i parets, pistets, cordon blues, piteres de pollastre i una merda, puré de proteïna i cafeïna, és una droga dura, és una droga fina. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignició. Controla. Té un led vermell s'encén. Controla. Té un led vermell s'encén. I preparant el viatge a Saturn he trobat una revista que duia una entrevista amb fotos a la lluna. Jo i en Simó, científics astronautes, dedicàvem les paraules a una reportera veterana, lògic gregadora, i què passa? La pena me deixa fer una puta bralla i m'acosta a partir i dir adeu a germans i germanes, adeu a tots, leds vermells me'n revolten, controlen cada peça d'un transbordador, filigrana i no fallen, o gairebé no fallen, les màquines perfectes, Macintosh, la finestra, estrelles que se precipiten, iogurts de merda seca. L'univers desconegut és una cadena d'esdeveniments que ens afecta, més o menys. I el xofer del vehicle lunar discuteix amb un turista que no sap que realment és un artista. Assegut a un volant que estiva tots els cràters, no és fàcil a tal velocitat. La cuina se posa mil i es menja dolça peta. El xef que se queixa que no hi ha carn, ni peix, ni olles netes, paraules militars proveïdes. I els mossos de la cuina és nou. Ningú l'ha explicat ni què ha de fer. I les bosses de pens són allà, ningú les tirada. Això pareix un mil de rates i no una cuina. Que si ve un inspector de sanitat pagar una multa i xaparàs negoci, que m'és igual, que jo només ho dic. Senyora, com se pot imaginar, tot això era mesura soberanament se pot dir. Què anava a dir? Som l'astronauta rimador, que rima i que se talla si tallen els motors. Som l'astronauta 90 i tinc un paper mater i un rotllo de paper de bater. Sinapsi, lliure pensament i dependència. Farmàcia, creu roja, creu verda, semàfor no t'assustis, company de carretera, amic per sempre més. I need somebody help, not just anybody help. You know I need someone help. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone and I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life has changed in oh so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I just need your light I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round.
so much younger than today. I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I've changed my mind, I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me, help me, help me. Ooh. Estoy cansado de trabajar al campo. Yo me pensaba que podría triunfar. No me interesa estar siempre llaurando, después estar rozando lo mío de cantar. A la parroquia cuando era un chiquillo, cantaba en misa encima del altar. Decía el cura, olé mi moneguillo, al canta un fandanguillo y vete a confesar. Cantas bien. Come to me, my baby. Pero delante de la gente, cantar bien o no cantar. Me vas a comprar un cassette de contrabando y lo llevaba encima del tractor. Cuando sentía a Molina cantando, estaba soñando cantar mucho mejor. Hasta que un día al servicio militar me salió un gallo cantando en el cuartel. La gargamella sentía tremolar y se puso a cambiar de voz a cuare. ¿Cantas bien o cantas mal? Por el campo es diferente. Ooh.